La Conselleria de Medi Ambient iniciarà la setmana que ve una ronda de consultes amb diversos sectors de la població sobre la nova llei de residus que estan redactant. Aquesta recollirà uns objectius marcats per la Unió Europea en diferents matèries com la recollida selectiva, el compostatge i la reducció de residus. Precisament en aquest darrer apartat crida molt l'atenció una de les mesures proposades, com és la prohibició de vendre vaixelles de plàstic, plats i tassons de plàstic a partir de l'any 2020. A més d'aquest punt, la llei inclourà moltes més novetats. Una vegada hi hagi consens, està previst que la llei es presenti al Parlament per ser votada. El més important és que ara començàvem aquest procés. Tenim que Europa amb unes directives amb clars objectius de reciclatge i Balears ha de ser, com no pot dir d'una altra manera, capdavanter en aquest tema. França ja ho fa i nosaltres, a partir de la setmana que ve, convidar tots els ciutadans a participar en aquest procés, que serà llarg, de fer una bona llei, una llei per posar-nos al capdavant d'Europa en el reciclatge.